vostès han designat com a representants a la Federació d'Associacions de Veïns de Sant Quirze, al·legant que representen a totes les entitats veïnals. Doncs nosaltres hem parlat a diferents associacions veïnals i totes ens han comentat que mai s'han reunit amb la FAP i que, a més, estarien molt interessants en poder participar en aquesta comissió. Hi ha moltes altres entitats o persones que no estan representades per la FAP i que podrien aportar-nos molta informació. Vostès, amb la seva actuació, el que fan és limitar les aportacions d'experts per poder millorar i enriquir aquest debat. Semblen que tinguin por moltes vegades de que es diguin que no ho estan fent bé. Solidaritzar-nos amb les dones i les nenes d'Afganistan i en compte d'aquesta repressió i opressió que estan vivint la població afgana en general. Nosaltres també volem mostrar la nostra satisfacció perquè la Biblioteca Municipal va ser portar el nom de Marcel Ayats. Ha sigut un any dur, ho sabem tots, ho hem patit, la gran majoria, o quasi tots, però això no vol dir que no tinguem uns comptes que sí que els tenim quadrats, evidentment, però que en el fet i la forma, a la llarga, ens acabaran perjudicant. Potser m'he estirat una mica més el braç que la màniga sense comptar en un futur. Apostaríem més per estabilitzacions laborals que no pas per aquestes figures que ara vostès ens porten a ple. I, sobretot, el que ens interessa més puntualitzar és que els esforços per la RLT, la relació de llocs de treball, que no aconseguim tenir, que no és fàcil, ho sabem, però ens hauríem de focalitzar més, si és possible, en tancar aquest aspecte o en definir-lo. Però bé, en tot cas no ens acaba de convèncer la necessitat d'aquestes dues figures. Sant Quirze va per la cua de la comarca en percentatge de recollida selectiva i el que cal fer, i no s'està fent, és fomentar la cultura del reciclatge entre la nostra població amb accions efectives i conscienciant a la nostra ciutadania. El nostre poble ha crescut, ens han fet gran, hem passat a 20.000 habitants i ara ja el que toca és constituir-nos com una àrea bàsica de serveis socials pròpia. Jo crec que s'ha fet molt bona feina i esperem que la ciutadania més vulnerable de Sant Quirze es pugui acollir per tal de poder reduir al màxim les desigualtats socials que ens trobem a dia d'avui. No hi ha cap estudi tècnic, professional, científic, lingüístic, que avali que el castellà estigui a Catalunya en perill d'extinció o que necessiti una protecció i, en canvi, sí que ens trobem en diferents estudis reconeguts que ens parlen de la necessitat de protegir el català a les escoles i sobretot en els instituts. Però novament, en el seu país, el que preval és la justícia, fent orelles sordes als entesos i a les entitats que defensen l'ús del català. És per això, senyors de Ciutadans, que entendran que aquesta és una de les causes per les quals molts catalans volem marxar d'aquest estat espanyol opressor. Ens interessa saber com està el pla de joventut que ens van informar abans d'estiu. Vam tenir aquella explicació de tot el que aniríem a fer i no hem tingut encara cap input, saber en quin punt estem. I la resposta que ens veu donar en aquell moment, pràcticament textualment, ens diu que ja feien 2 setmanes que estaven treballant en els fonaments i que a partir de setembre començarien a muntar la pista. Doncs bé, demà ja és octubre i de la pista res de res. Demanem un prec perquè d'una vegada per tot es faci tot l'esforç possible perquè aquesta pista estigui lo abans possible. Les entitats la necessiten urgentment.